El dijous 2 de maig es recordarà per la multitudinària festa Jo també anava al Charlie, celebrada a l'Envelat. Hi han passat més de 2.800 persones que han ballat les cançons dels anys 70, 80 i 90 que més van sonar a l'emblemàtica discoteca del carrer Caamaño. Rock, soul, funky, grunge, pop, disco i rock alternatiu fins passades les 4 de la matinada. Poc abans de l'inici d'aquesta festa, el Bou de Figueres, el Drac i la Mulassa de Mollet havien protagonitzat una cercavila nocturna al so de les sabetes que feien petites explosions a cada pas. Aquest dijous la companyia Campi Qui Pugui ha passejat les seves rates gegantines pels carrers. Han entrat a botigues, aturat cotxes i ballat sardanes. Un espectacle itinerant interactuant constantment amb els vianants. Els més petits també han tingut la possibilitat de gaudir de l'espectacle de la companyia Pessic de Circ, que s'ha refugiat a l'interior del teatre per culpa de la pluja. Hi ha hagut una exhibició de dansa urbana amb la Blue a la plaça Catalunya. S'ha pogut aprendre a jugar a hoquei al pavelló d'esports. També s'han ballat sardanes a la plaça de l'Ajuntament. I s'han fet visites guiades al Piribús, al carrer Àuria de Sarrà i a la Riera Galligans. Un recorregut per sota de la Rambla que sempre aixeca una gran expectació.